Per descarregar el videojoc, heu d'anar a la web del videojoc. Cliqueu sobre el text que diu "Click on this link". Quan s'obre la pàgina, cliqueu sobre setup8bit.exe i després "Descarregar". Una vegada s'ha descarregat l'instal·lador, li doneu clic a "Instal·lar". Per instal·lar, li heu de donar a "Siguiente" fins que acabi l'instal·lació. Si us surt un missatge de seguretat de Windows, li heu de donar que confieu en la font de la descàrrega. Si us diu algun missatge de l'antivirus quan executeu el videojoc, espereu a que analitzi l'executable i s'obri normalment. Una vegada s'ha obert el videojoc, podeu anar a les opcions per escollir l'idioma del joc. També podeu modificar la sortida de volum del videojoc des de l'apartat de so d'opcions. Una vegada iniciat la partida, ens explica com funciona el videojoc i ja podem jugar. Per moure'ns per l'escenari, fem clic amb el ratolí i el nostre avatar es mourà. Mitjançant el botó d'agenda, podem anar a un conflicte directament. Podem acabar un diàleg ràpidament pulsant sobre el botó d'avançar ràpid. Si ens interessa un diàleg d'un altre dia, podem anar al dia determinat des de l'agenda del botó de pausa. També podem anar a un diàleg pulsant sobre el mateix diàleg a l'escena del joc. Per sortir del joc, pulsem sobre el botó de la casa.